si el deixem. Sí, però hi ha mulleres molt maques en el món. Ja, ja. I a mi m'encanta el gintònic, també, però...
Marina d'Or té que ser corrupció, no? Marina... Sí, però que tingui gràcia, sí. Que Marina d'Or és corrupció és una... Bueno, és evident, no? És una evidència. Sí. És com que potser amb que el Creus o que el Manolo és un putillo també és una evidència. Fa algú més gràcia. Ho entreneu per un parc, no? Avui he vist Marina d'Or quan amb el tren he passat. I he dit gràcies a la crisi. I he dit gràcies a la crisi. Que els cabrons no l'han acabat. Manolo tot ho pilla, si li mol el sexe oral. Si li mol el sexe oral. És el sexe de boquilla. Allà andreu parlant de sexe, a tu t'atrai del cap. Ara vore si expliques. Ara vore si expliques. Què fas tu en els animals? Yeah.
ningú dius que sóc un brut. A veure com ho sabeu, que ho teniu reconegut. Una cosa que caldria és que cantarà.